Hola, soc Rosara Connor. Matrix 2100. El món s'està anant a la merda. Tothom no para de menjar ultraprocessats i la gent estan morint com a rates. La meva àvia m'explicava que abans la gent era sana, menjava aliments frescos, però ara tot això s'ha acabat. La gent està morint, la població està malalta. Si continuem així, el món se n'anirà a la merda. He de fer alguna cosa. Estic gravant això, m'estàs gravant, no? Sí. M'estàs gravant. Estic gravant això perquè quedi constància, perquè les grans marques no volen que se sàpigui la veritat i jo vull acabar amb això. Jo sóc la resistència i acabaré amb això. De moment, tinc pensat intentar anar convencent els grups de gent que menja ultraprocessats, convèncer que abandonin aquesta alimentació per una alimentació més sana. Mireu, aquí he portat uns bastonets supervitamínics de pastanaga. Són boníssims. La gent no està acostumada ja amb això. I vaig intentar que la gent canviï l'alimentació. Anem a provar-ho? M'acompanyeu? Vinga, anem. Me sembla que aquí hi ha un grup de gent que estan menjant ultraprocessat. Mira. Són aquests. Mira, vine. Hola, esteu menjant? Això que mengeu no és bo. No és bo. No, no, que no he de menjar això. Mira, us he portat una cosa... No, mira, això és molt més sa. Mira, podeu provar de menjar. Un bastonet de... No, us canvio això per... Vale, no. No hi ha res a fer, Em sembla que hauré de trobar algun aliat, alguna persona que m'ajudi a tirar endavant això de la resistència. Graves ja? Sí, ja. És molt difícil parlar amb aquesta gent. Necessito buscar aliats perquè si no no els podré convèncer. He aconseguit l'adreça d'un lloc on tenen menjar fresc de contraban i vaig a mirar si allí em poden ajudar d'alguna manera. Anem. Vinga. És aquí. Aquí. Contrasenya. Real Food. Què tal? Ja t'he trucat abans, moltes gràcies per acollir-me. Era més que res perquè m'han dit que tenies fruita fresca, que tenies aliments... Sí, aquí tenim de tot. Sí? A veure, m'ho ensenyes? Costa molt de que arribin coses. Mira. Llimones? Llimona, carxofa... Feia tant de temps que no veia una llimona. Fa molt bona olor. Com m'agradaria Costa fer-me un molt suc. d'arribar, m'arriba un cop a la setmana només. Ostres, deu ser... I tens gent que és real food? Molt poca. Poqueta. Hem de mirar d'aconseguir-los, hem de mirar de que això canviï d'alguna manera, perquè és que si no, no sé on arribarem, Marc. De veritat que no sé on arribarem. Tu coneixes amb algú que em pogués ajudar o... Sí. Sí? Sí, et passo el contacte. Es diu Doctor Ventura. D'acord. Doncs aniré a contactar amb ell. Ei, què passa? Hauríeu de marxar, és molt perillós. Sí. Tanca el llum. Espera, és que... Suposo que no... Val. Marxem per aquí? Sí. D'acord. Vinga, moltes gràcies, Tinc el telèfon. Hem vingut a veure el doctor Ventura a veure si ens pot ajudar. Doctor Ventura? Sí. Hola, bona tarda, soc la Rosara Connor. Bé, doncs ja, com li he dit per telèfon... Estic gravant, no passa res, no? No passa res. Com li he dit per telèfon, estic molt preocupada pel tema de la salut de tothom
que està tothom posant-se malalt, vostè com a metge ho sap millor que jo, i crec que anem molt malament. El món jo crec que va molt malament. Llavors jo vull crear un moviment de resistència per lluitar contra el tema aquest dels ultraprocessats. Sí, totes les investigacions apunten a que els ultraprocessats han tingut la culpa d'arribar on som ara. Així doncs, et recomano anar a la biblioteca? Sí, allí trobaràs els llibres prohibits. Moltes gràcies, doctor De res, Ventura. que vagi bé. Gràcies. Adéu. Adéu. Soc en una biblioteca clandestina. He contactat amb la bibliotecària i jo crec que ella pot tenir la clau per ensenyar-me si és que encara queda algun llibre del Carlos Ríos. A veure si ho puc aconseguir. Anem a trucar. Soc Rosa Brancona, hem parlat per telèfon. Passeu. Veniu perquè ja sé que m'estàveu esperant, no? El tema de la biblioteca. Sí. Passeu. Està una mica fos, no? Sí. Poseu si teniu llum millor. Sí, vinga. Vegeu amb compte amb les escales. Està una miqueta tot amagat, però és per les resistències, no? Passeu, vigileu per aquí, vale? Vigila. Vigileu per aquí. Està molt fosc. Vigileu. Espereu que miro, Passeu de pressa. Se senten veus. Corre, tanca. Sí, passeu de pressa. Em fa una mica de por, Ara quan entrem ja podem posar el llum. No Sí? patiu. Sí, perquè aquí ja només hi ha una finestra i està tapada. Passeu, Tanca, passeu. tanca. Ja està, ja passem per ell, ja està. Molt bé. Digues. Mireu, us he preparat una miqueta els llibres que em dèieu, no? Sobre el tema dels aliments i tot això. Sí, perquè ara estan prohibits aquests llibres, no? Sí, a veure, tot això és clandestí. Sobretot per això aquesta prevenció. Mireu, aquí us he fet una miqueta de selecció. Els tinc amagats aquí entre tota la novel·la, però he fet una miqueta de selecció de llibres per si us interessava aquests temes. Sí, és molt necessari que aprenguem a menjar bé. Però, escolta, jo una cosa. Jo en realitat el que a mi m'agradaria és trobar un llibre que em penso que està prohibit. És el llibre d'un tal Carlos Ríos. És un llibre que, si no m'equivoco, m'han dit que quan el va fer, després ell va desaparèixer misteriosament i tots els llibres es van cremar. Tots no. Nosaltres tenim un. Per això el top secret aquí està a la biblioteca. Veniu. De veritat? Sí. El que passa que, bueno, per qüestions, mireu, estan a banda, el tinc amagat a banda. Passeu, vigileu, Ara? Jo em pensava que no quedava cap. Sí, nosaltres tenim un. El tinc aquí amagat amb les joguines dels nens. A veure? Mireu. Ho trec perquè, si no, no ho veureu. Mireu. A veure. Mireu. Mira, te deixo l'honor, que jo ja l'he obert moltes vegades. Uau! Carlos Ríos come comida real! Pensava que no existia cap exemplar. I això què és? Un kit de supervivència. Real Food. Trencar en cas d'emergència. Real Food Cambrils. Uau! Imagina't. Això? Això què és? Mireu. No sé què... Això és un alvocat? La clau? Nous? Però feia temps que no veia tot això. La clau saps on està? No. Al llibre. El llibre serà la clau De tot això. de tot això. Segur. Molt bé. Moltes gràcies. A tu. Doncs sí, el llibre era la clau.
A la biblioteca ja l'hem llegit i ara ja som real fooders, hem sortit de Matrix, mengem anacards, mengem edamames, mengem albocats i estem supersans i volem que vosaltres també ho estigueu. I què heu de fer? Doncs molt simple, heu de venir a la biblioteca del 29 d'abril al 12 de maig. És la quinzena saludable, tindrem el llibre de Carlos Ríos i altres llibres superinteressants amb consells saludables. I no només això, sinó que la botiga Univers Bio de Cambrils ens deixa cosetes